Gràcies, vicepresidenta. Senyora Català, gràcies a mocions com esta que avui vostè ens regala, els centres de menors estan en el punt de mira de col·lectius com Espanya 2000, als quals els seus regidors estan acompanyant. Els estan fent manifestacions xenòfobes contra els centres de menors i estan sent acompanyats per membres del Partit Popular. Deuria repensar-se les seues mocions, senyora Català. Deuria repensar-se molt bé que està aconseguint senyora Álvaro, per favor, deixen a la senyora diputada que intervenga i diga el que ella considere. Després la senyora Català, senyora Bonís, per favor, la senyora Català tindrà oportunitat de rebatir el que ella diga. Senyora Álvaro, quan vulga, disculpe. Gràcies. Que se resuelva en el plazo de adjudicación a los centros de menores, pero no digo vostè res de que se cumplan los plazos en los cuales los menores han de estar en centros. D'això no diu res. De la millora en la gestió no diu res. De que l'estància dels centres de menors s'ha reduït no diu res. De que els xiquets i xiquetes no vagin als centres de menors no diu res. No diu res de l'increment de les famílies d'acollida que han passat amb vostès de 588 a més de 1.080 amb el govern de Botànic. Hem passat de 135 euros per menor al mes en família acollidora a 420 euros amb el Botànic. Però a vostè això avui no li interessa, ni avui ni mai, senyora Català. Diu en su PNL, en su moció, perdón, que vol els contractes, toma. I jo també vull els contractes. I li he dit que hem aconseguit baixar amb molt d'esforç la sobreocupació que es pagaven vostès en el 2012, en el 2013, en el 2014, i totes aquestes sobreocupacions dels centres de menors s'estaven pagant en rescabalaments i sense cap solució. Quan feren vostès pisos de màxima expansió? Quan acondicionaren vostès els centres de menors? Quan ara s'estan projectant centres de menors, vostès acudeixen a manifestar-se en contra. I mire, la figura del rescabalament o l'enriquiment justo de l'administració, no del PP, no és escaient i s'hauria d'evitar. Fins ahir podríem fins i tot estar d'acord. De fet, vostè mateixa ha utilitzat el rescabalament sense consellera en diverses ocasions i, de fet, la denúncia que fan en el seu grup parla de suposadament 43 milions en rescabalaments pagats amb aquesta fórmula. I vostè i jo sabem que no són majoritàriament en centres de menors, sinó que molt al nostre pesar hem hagut d'escollir entre pagar a Cotino o deixar els majors al carrer. I hem escollit el primer perquè gràcies a que vostès ja ho deixaren tot atado i ben atado perquè el senyor Cotino i els seus familiars mai es faltarà de res. I ja que estem, que la família Cotino seguirà finançant il·legalment al Partit Popular. I això, senyories, això és un fet. I bé, imagine que amb la mateixa franquesa que jo li parle sobre rescabalaments, vostè em podrà contestar per què collita fan vostès ara queixant-se d'enriquecimientos injustos quan vostès l'anterior legislatura es gastaren més de 1.200 milions d'euros en el mateix concepte. Vostès se pensen que estan en possessió de parlar de reiterados enriquecimientos injustos i, escolte, dubte molt de la transparència. De fet, li porto alguns exemples. Almassora, sota el mandat del Partit Popular, en el 2014 es van pagar fins a 115 factures per fraccionament i incompliments de condicions en rescabalaments. Diputació de Castelló, 1999. Carlos Fabra, aquel hombre honrado, va contratar sense expedient d'adjudicació el pla director de l'aeroport en enriquecimiento sin causa i es pagaren 29 milions a una empresa relacionada familiarment amb els diputats del PP. 2017, actual, mire, sí, maig del 2017 es pagaven més de 120 milions d'euros del contracte de residus en la pròpia Diputació de Castelló i en gener d'enguany fa un mes també per rescabalament 6.000 euros en la volta ciclista. Tot molt actual, senyora Català, tot molt actual. Passado, presente i futuro del Partit Popular. Mire, senyora Català, per acabar, hi ha una diferència. Hi ha una notable diferència. A Compromís es persegueix el Partit Popular i a vostès es reclamen els jutjats. Moltes gràcies. Una carta, senyora Álvaro, ara quan acaben comença vostè. Quan acaben de comentar. En fi. Quan vostè vulgui. Senyora Català, la moqueta
que a l'HCM tots els membres d'aquestes Corts no la paga l'Ajuntament de Torrent ni la paga tampoc l'Ajuntament de la Valla. Això que vaig a per davant. I parlem de sumoció, perquè si vostè no parla en faré jo. L'últim punt, que s'ha de compte a les Cortes de les inspeccions realitzades. Doncs pues mire, fa com jo, les demana, se les estudia i després ve així, demana perdó, perquè el que vostè ha fet no té nom. Vostè va pujar així en cara de circumstàncies, ha estat tot a dir, hay que ver l'acte d'inspecció del centre, colchones, almohades manchades, ropa interior sucia, comida en les ventanes, brics vacíos de fumo. Senyora Català, vostè ha tingut adolescència? Vostè no ha tingut ropa interior manchada? Vostè no s'ha deixat mai un bric de zumo en una finestra, senyora Català? Vostè toca de oïdes. Ja li ho han dit així. De fet, jo li asseguré que el centre de Bunyol no és allò que vostè trata d'imaginar ni de lluny. Jo he visitat Montilivete, jo he visitat Bunyol i més centres, igual que la senyora Fabiola Meico, i de fet a vostès, i tal com li han dit, encara no li han vist la cara en Bunyol ni en cap altre centre de menors. Si vol actes, les demana i després compare. Mire, acte d'inspecció 2010 de Torrent, sent vostè alcaldessa, infracció perquè no hi ha mesures d'emergència i seguretat, ni simulacres d'emergència, emergències blocades. 2011, València, plantilla del personal de serveis de 1,5, quan hauria hagut de ser de 5,25 persones. 2012, Alacant, no hi ha llibre de registre d'usuaris, ni plans d'intervenció en menors, ni plans d'emergència. Eixos eren els seus centres en menors. I en total, senyora Català, hem trobat del 2010 al 2015 15 actes d'inspecció en 5 anys. 15 actes en 5 anys. I amb coses molt, molt més greus que un iogurt buit al costat d'una finestra, molt més greus, mentre que en un sol any del Botànic s'han realitzat 11 inspeccions. Compare, senyora Català, i per cert, les inspeccions sempre són per sorpresa, perquè vostè, en la seva interpel·lació, diu que Bunyol havia recibit una inspecció per sorpresa. I me recorda massa quan en aquestes Corts inspectors de la Conselleria es queixaven de que si els informes no eren tal com la Conselleria queria, podien ir a la calle. O quan van deixar caure que els centres de majors sempre sabien prèviament de la visita de les inspeccions. I això, senyora Català, això és greu. Per últim, vostè es burla dels seus fills, dels nostres fills. Sembla que no coneix aquests menors tutelats, com si no anaren amb vostè, i li recorda que la tutela és seua i és nostra, li agrade o no. Però ja que no es coneix, mire aquestes fotos. Muro, Santa Pola i Almassora. Els coneix, senyora Català? Doncs mire, jo sí que els conec. I conec també a les seues mares. Quan vostè era consellera, els nostres fills anaven en mantes als instituts. Els nostres fills, senyoria. Parlem de que sota la seva responsabilitat, vora 400 instituts portaven 8 mesos sense cobrar, sense calefacció, amb una ola de fred inclosa, amb un deute de 33 milions. I recorda vostè com va acabar la crisi de les mantes? Pagant? No, senyoria. Expulsant l'alumne que va fer les fotos de l'Institut d'Almassora. També eren els nostres fills, senyoria. També eren els nostres fills. Deixen ja en pau els seus i els nostres fills. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Álvaro.